Parlar de trobades multiesportives a la Mar Vella és parlar de qualitat, és parlar de formació. El passat diumenge la pista del pavelló es va dividir en un seguit de zones i els participants, dividits en petits grups, van tastar diferents activitats de forma rotativa. A cada activitat, un tècnic o tècnica especialitzats que espera el pròxim grup amb un seguit de jocs preparats. D'aquesta manera, el CEP, amb el suport de Lexia Sport Theater, proposa un diumenge diferent. En lloc de passar el dia a casa, nens i nenes gaudeixen d'un matí ple d'esports al pavelló de la Mar Vella. La jornada d'avui acull al voltant d'un centenar de participants de primària que han vingut acompanyats pels seus familiars. Una jornada plena de diversió i plena d'aprenentatge, ja que estan practicant un ampli ventall d'activitats. I recordeu, la pròxima jornada de multisport d'aquest curs és diumenge 2 de febrer de 2020. Tornarà a celebrar-se aquí, al CEM La Mar Vella, i tornarà a comptar amb un ampli ventall d'activitats.